Cançó animada per pujar la moral. Minada, Però és que per les bromes... Què? Aquesta pel·li per mi no es mereix aprovar. Em sembla bé, Jordi. Uala! Li poso un 4,9 a aquesta pel·li. Doncs saps què? Jo no et diré que t'estàs equivocant, perquè jo també la suspecto. En sèrio, Marvel, has de fer un canvi. Que no és bona. És que estàs fent pel·lícules que són molt dolentes. Com que jo també crec que aquest no és The Path, li poso un 4,5. Hola! 3 suspensos de tot! En sèrio no ens rendirem? Una altra pel·lícula de Marvel necessitem? Ens agraden molt les pel·lis i som molt amics. Critico 3. 3, 2, 1... Oh, caladeta! Critico 3 is back! Again and again! He's back? O he's back, maybe? Maybe. Ah, vale. Però... Most likely. Scoops! Hola, nois! Què tal? Els Critico 3 després de... no sé quants mesos farà. D'un 2! D'un 2! El Mars, tio, el Mars! Ho tinc tatuat aquí, hòstia! I entre d'un 2 i d'un 3, doncs venen aquests anys, aquestes pel·lícules, no? Com la d'avui. Què? Parlem-ne. De debò que avui sóc Parlem. l'únic motivat per anar a veure aquesta Ho pel·lícula? veurem. Anem a veure Deadpool and Wolverine. Deadpool, no? Aquella saga que va començar quan el gènere de superherois anava cap a caiguda. I què va passar? I vam pensar tots, ojo! Un bri! Un bri! Ojo! Un fil Un bri babino. d'esperança! Ojo! Després va venir Deadpool 2. I què? A mi m'agrada molt! I va ser una Exacte. mica de... No! T'equivoques. Però llavors, Ryan Reynolds va treure un vídeo al seu YouTube en el qual deia no sé què fer amb Deadpool 3. I va sortir en Hugh Jackman. But we did have one idea. Hey, Hugh, you want to play Wolverine one more time? Yeah, sure, Ryan. Que són tan bons, Per tio. aquests dos. Val. Una amistat que transcendeix les pantalles. Ah, és amistat? Són amics? Són molt amics. Es Tenen van molts conèixer- projectes junts. Es van conèixer a X-Men Origins Wolverine i a partir d'allà van crear un vincle, no? Com el que tenen Deadpool i Wolverine en els còmics. Jordi, t'estàs saltant la secció de... Sí, correcte. Bueno, ja ha començat la secció de l'entès i ja l'ha acabat de fer. potser tornarà. Això era el pròleg. Vale. Bueno, de què va aquesta doncs, pel·lícula? bàsicament, el món, l'univers del nostre amic Wade Wilson està en perill. Oh, no, Sembla un altre que... cop. Sorpresa! Quin gir, eh? Quin plot twist! I sembla que per alguna d'aquestes entrarà a parlar i a negociar amb la TVA. TVA. Que és l'agència aquesta temporal del multivers. pensava que era una noia. Que és presentada... I he pensat, hòstia, no tinc l'actriu d'aquest personatge. No sé qui. És com una agència interdimensional que és presentada a la sèrie del Loki. Fora del temps. Que el que fan és vetllar pel benestar del multivers, dels diferents universos, no? Sí. Doncs en Wade sembla que anirà allà i els de la TVA li diran escolta, si vols saltar el teu univers, potser necessitaràs en l'Obesno d'un altre univers, tinc entès? Com? Ah, no estan junts en el mateix. No, perquè no volien tocar Logan, que és un 10 de pel·lícula i és on es mor en Wolverine. Llavors, com ho han jugat això? Per no utilitzar el Logan d'aquest univers, fan servir un altre univers i van a un Wolverine que aparentment ha deixat que tot el seu univers acabi malament. Mort! Llavors, Perfecte! en Deadpool apela Redempció! a la seva redempció. Crideu a mi! I junts lluitaran contra aquest mal. I junts lluitaran contra aquest mal que amenaça l'univers. Val, d'acord. Em sembla una fucking shit, la veritat. Multivers... Què dir que una cosa. la sinopsis, estic d'acord amb tu, que sembla... Pinta mal. Però no esteu veient que la grandesa d'aquesta pel·lícula és la sinergia entre Deadpool i l'Obezno? Parlem dels actors del Val, gràcies. Són nerviós. Gràcies. Segona calada. I es torna a engegar! Quin cotxe! A prova de calada. És que el pots calar a l'autopista? Tu, a l'autopista pots ficar freno de mà, ficar marxa enrere i el cotxe igualment fa... Redirecciona. D'acord. L'actor que fa Hugh Jackman... Bueno, pots dir-ho també. L'Obezno és Hugh Jackman.
moviments! Quin home! Quins braços que tenen el tràiler, tu! Quin talent! Quins crits! Quins bíceps! Quina presència llobesca! I que bé que canta. I que bé que canta. Aquí vull anar. El millor showman. Aquí vull anar. El recordareu tots. Oh, sí, a Sant Lobezno, oh, que crac, que puto amo, que mascle, no? Però és que també és capaç de cantar. A quina direu? Els Miserables. Oh, és veritat! Un segon. One day I fa teatre. A més, també fa màgia. Perquè va sortir a la pel·li El Truco Final. Hosti, que bona que és la del truco final, Adrià, no me'n Que recordava! bona! Estic entre dues, però n'hi ha una que a mi m'agrada molt personalment perquè l'he vist molt cops i és una caca de pel·lícula. Acero Puro. És la dels robots i el nen. M'encanta. Robots boxejadors. Espectacular. Uau! Anem a en Deadpool, i en Deadpool és ni més ni menys que el fucking Ryan Reynolds. Oh! I que ha fet pel·lícules com Deadpool 1, Deadpool 2, ha fet Buried, Sí, very... Sí, és ell. Green Lantern. A mi no em desagrada tant. És Green cotilla, Lantern. També ha fet una pel·lícula que a mi m'agrada molt, em va agradar molt personalment, Què és? Free Guy. Free Guy! I t'estàs deixant m'agrada la millor molt, pel·lícula de totes que ha fet. Blade 3. I a nivell d'actors i actrius, aquí s'acaba la meva feina. Tanco la carpeta. M'has dit que la TVA surt, però al final és una agència, per tant, aquí s'acaba la meva Aquí s'acaba, feina. està perfecte. Com es deia la meva secció, que no me'n recordo? Curiositat. Doncs tinc El cor. Tinc cor. No és cor aquest cop. És cor? És curiositat, és curiositat, és curiositat. Presenta't tu mateix. Entrem a les curiositats de l'Oriol. Oh! Ai, sóc jo mateix. Oh, l'Oriol. Amb el host, Oriol. Quina curiositat ens portes avui? Doncs una molt interessant, perquè no sé si sabreu que en Hugh Jackman, quan va acabar Logan, va dir és l'últim cop, It's my last time. és Sí. last Sí, time. ho va dir, I tothom li ha dit, tio, ets un mentider. Fins que li diuen, aquí tens un malaltia. No, millor. no, van així, ell no ho van així, explica, no ell ho van així. explica. Va acabar Què va dir, de rodar Logan, i va dir, estic ja fart. I llavors Fart. explica, i explica com 2 setmanes després d'acabar de rodar Logan, va anar al cinema a veure Deadpool. I amb 5 minuts després de començar la Va trucar. va fer així, va fer... Fuck. Perquè just hi havia comunicat a tothom que era, saps? L'últim cop que feia... Però tenia ganes de fer una pel·li amb en Deadpool, perquè és que Deadpool és va que... veure boníssim. No, i perquè ell i en Ryan Reynolds són superamics. Doncs que mira, ens queda potser el Vaja. director, Jordi. A qui li importa? Soc jo, el director del programa, potser? Sí. Molt bé! El director del programa. És que m'ha Doncs, què tal? Hola, soc en Jordi. Avui us porto el director d'aquesta pel·lícula. I és en Sean Levy. Direu, hosti, Sean Levy, tota la vida, no? En Sean Levy és molt amic de Ryan Reynolds. Aquí som tots amics. Ja, ojo amb els projectes Perquè és el entremig, director de la pel·li dels robots, per exemple, Adrià. Zero Puro! Vaja! Ostres, Adrià! Vaja! És també director de la trilogia de Nit al Museu. Pensava que Ben anaves a dir... Oh! I és director també de Els Becaris, per exemple, aquella pel·li de Vince Vaughn. Boníssima! O sigui, humor. Sí, Ostres. perquè a més, i m'ha deixat per la final, és director de Free Guy. Que Hugh Jackman Recordo- també surt a Free Guy. És un tio que ha fet pel·lis que per mi no són potser unes masterpieces, però sí que és veritat que moltes són allò que et quedes amb el cor content No està malament. i un petit escalf, que a vegades també és el que es necessita. Hi ha un tipus de pel·lícules en aquest món que són les que vas al videoclub i llogaries. Free Guy, la llogaries. Sí, estic Noche en el museu, la llogaries. Són aquestes pel·lícules que dius, va, vaig a no pensar. L'altre dia em vaig recordar de la meva... Toma, que es torna a obrir. Bueno, anem a les expectatives de la pel·lícula, no? Oh! Expectatives I com de que la pel·lícula! anirem així, començarem amb l'Adrià. Oh! Vinc sorprenentment motivat per aquesta pel·lícula. Ostres! Però sorprenentment, Molt bé, tio! Vaig veure Deadpool fa... Tios! Que vinc motivat, tios! Esperant que arribéssim i així. Sí. Hòstia, Tal qual. Perquè vaig veure Deadpool 2 l'altre dia, una pel·li que havia sortit com tu pensant no és com la 1, i vaig pensar, papino. Per tant, què no em pot agradar si afegís aquí el dolent? Penso, i estic d'acord amb tu, la sinergia, O sigui, això és el que em hypeja tot. Però la meva por és que se n'oblidin que estan fent una pel·lícula. Que fiquin masses cameos, massa sí, pot passar. Han de fer una pel·lícula. Ha de tenir un ús... I que la broma duri més d'una Una estona. introducció, un ús i desenllaç. M'explico? En una pel·lícula de multiversos, complicat. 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 Jordi, i tu? Bé, doncs, a veure, què em penso jo, no? Massacre sempre ha sigut un superheroi referent per mi. Llavors, el tema és, la 1, com deia l'Adrià, boníssima, la 2, boníssima. Què passa? Si estem en un punt, tots els fans de Marvel,
que no ens la pot pelar més Marvel. No. I què ha vingut a fer en Massacre? A rebentar-se Marvel! Per tant, si ho fa, a més, acompanyat del seu amic, actor, que és, a més, un dels millors també superherois del món mundial, que és el Lobezno. Què podem esperar d'aquesta pel·lícula? Un puto de joder! Podríem dir que són els 2 millors càstings de la història dels Sí! superherois. Bueno, ganes tu, ganes! Anem a la pel·lícula. Fins després! Life is a mystery. Everyone must stand alone. I hear you call my name, and it feels like home. Però puja el cotxe d'una vegada. When you call my name, it's like a little prayer. No sabia que després més- de la pel·lícula començàvem així. A vegades sí, a vegades no. Ah, val, d'acord. Sí, va. És que jo Bueno! potser no estic tan content. Us hem de sortir a la pel·lícula! Jordi, condueixes tu? No! És que si no... Puc conduir jo? Li podem donar un volant de joguina, si vol, però no conduirà aquesta crítica. És una idea genial. Que vols presentar? Té un volant de Va. joguina. És l'únic que conduiràs avui! Però és que el veig a la finestra així, Un segon, sisplau. És que és tan verd, ells també tenen verd. Hem de negociar-ho, això, saps? Hem de negociar igual que ha negociat Marvel amb Deadpool. Perquè una de les coses que tenia por és que l'essència de Deadpool a l'entrar dins de Marvel Studios es veiés afectada, I això no ha saps? passat. No ha passat. No ha passat! El primer aplaudiment de vols! Escena número 1 i sang! Espectacular. Sang! La part Deadpool m'ha encantat. M'ha encantat. La sang, els cameos, l'humor. M'he rigut moltíssim amb aquesta pel·lícula. Molt! Moltíssim. Sí. La sinergia entre Ryan Reynolds i Hugh Jackman és que és excel·lent. Es nota que els La dos... cola que aguanta! Es nota que s'ho passen tetíssimes. Ara, Oh. és que sincerament la trama principal no me trama la podia repinflar més. O sigui, Oh my god! el que passa com a tal, l'objectiu final, etc. Pot ser que una sinergia no aguanti una trama? No. Llavors, això no m'ha acabat d'agradar. Ara, m'ho he passat tet al cine, que és el que vas. És el que vas. Ara, per mi no he vist una pel·lícula, tampoc. Era com un... Has vist els mercenaris? Era un reel de highlights, d'humor, d'acció... Un tràiler, has saps? vist un tràiler Un tràiler molt llarg. Molt llarg. Ara, un bon tràiler, Vull dir, una pel·lícula he vist? No el tinc clar. Jo crec No que diu no. el mateix l'entrada que has pagat. Però bueno, exacte. Adrià, tu què t'ha semblat? Jo recupero un superheroi del passat. Oh! No és Deadpool, no és Lobezno, és l'Angria. Oh! Angrià Returns! Però no et veig enfadat, no et veig... És que tinc una dicotomia. Ui, ui, ui. I és que l'Angrià està dintre meu, intentant rebentar-me la cara, intentant rebentar aquesta pel·lícula, però m'ho he passat bé al cine. És curiós. Però m'ho he passat bé només per això que hem dit. Bueno, mira, et farem unes quantes bromes i ens fotrem unes quantes hòsties. Vale? I ja està. I posarem uns crèdits i a la puta merda. I ja està, fora. Tornaràs a veure aquest, tornaràs a veure l'altre i dius, oh, mira que ve un altre. Fan service aquí, per allà... O sigui, ens perdem en el multivers. Digue-ho. I ara el que diré és fort, El multivers és la màgia de Harry Potter. Que s'hi val tot. Vaja! Tot. L'altra cosa és, pots treballar perfectament la trama d'en Deadpool, que ja està més que treballada, però és que la d'en Lobezno, és que no tens temps. A mi m'ha arribat al cor. No, a mi no. Les llagrimetes d'en Hugh I mira Jackman. que jo sóc un tio de plorar, però és que no m'he cregut la seva història. Bueno. Hi ha un moment amb un personatge femení, Sí. l'acaba de conèixer pràcticament, no l'ha vist en la seva vida. I diu, espera't, que m'obriré. Exacte. Ara em vull obrir. No. Diu, no, és que ho vull treure. Exacte. Ho diu, No, ho diu, exacte. ho Ella diu, se'n va, ho diu. ella se'n va. I li diu, espera. Vine aquí, que em vull obrir. Espera, que si no ho explico, Rebento. d'aquí no sortim. Ei, però si estàvem de costat i hem rigut, i hem fet... He rigut, evidentment, Home, és el que us he dit. aquí estem dient tot això, i hem però ballat. jo, Hem cada cop ballat. caminava a la meva esquerra, Un segon. Sí. Quin gaudi! Quin gaudi! I parlem de com hem cantat i ballat cançons per mil·lennials. Diguem-ho! Correcte. Tinc molta curiositat per saber què en pensarà el senyor Aplaudiments de Un Quirrell. segon, jo ho tinc Perquè claríssim. no ha parat d'aplaudir, No, eh? perquè vaig a dir una cosa. Crec que és la pel·lícula ideal per senyors com ell,
que s'han llegit tots els còmics, Però és que no ho i Bona tarda. surt un personatge de no sé quin còmic o de no sé quin dibuixant i ell ho gaudeix. No ho entenc, tio. Clar, perquè ell l'ha llegit en aquell, puc entendre. en aquell dibuixant, Bé, en aquella pregunta-li versió ja, específica pregunta-li. No, m'està encantant aquest pròleg, aquesta presentació. L'estic presentant. Jordi, tu ho has gaudit o no? Què t'ha semblat? No sé si heu Què vist que t'ha m'he canviat semblat? la samarreta perquè posa Marvel Studios! Home! Sí! Perquè m'ha encantat aquesta pel·lícula! Mare meva! Perquè sí, és una pel·lícula per tothom? No! És una pel·lícula, com deia el meu amic Oriol, per mi, sí! Vinga, bé, Per què? sí, jo ho Doncs sabia, perquè- jo ho sabia, Jordi, que era per Gràcies, tu. gràcies! Jo ho sabia que era per tu, Perquè home. igual que un es llegeix els llibres de Harry Potter, després veure la pel·lícula i diu mira, l'Hermione Granger porta la túnica de vellut de color tal, de com deia el llibre. Doncs a mi, també, si veig coses que ja he llegit i les veig, doncs dic, pues sí, hòstia! Pues sí! Jo pues sé sí, que això era home! així, eh? Jo sé que Sí, això ho era sé! així. Què t'ha semblat la pel·lícula? La pel·lícula m'ha semblat una obra d'art, perquè és el que esperava, no? Esperava riure, esperava pinyos, esperava escenes impactants i esperava una mica d'autocrítica que també han fet. Són escenes que s'han fet com a escenes, I s'han no buscat. com a argument, és a dir... Ja, que s'ha hem fet aquesta l'escena perquè abans mola. que la pel·lícula. Exacte. He tingut el que volia? Sí. Ara, els multiversos no m'agraden, menys Everything Everywhere All at Once, que és una obra mestra de la dècada. és possible. Però els multiversos en general no funcionen perquè estan pensats per ai, mira aquest, ai, mira aquell, aquell és aquell, i pot malmetre una mica el missatge o l'objectiu de la pel·lícula. Correcte. Però un segon, anem al tema important. La tinc. Valoracions. La tinc. tens? Mira, l'Angrià Dispara. ha influït negativament a la nota. Jo he sortit del cinema amb un 7. Fins i tot a mi, potser. És quan he vist que aquí el meu company i el conductor d'aquest capítol està d'acord amb mi, li he baixat un punt i li poso un 6. Puc dir una cosa? No! No! Quantes emocions, quantes emocions. Jordi, primer tu. Deixeu-me dir que aquesta pel·lícula té coses molt bones, té coses que no estan tan bé, i jo a aquesta pel·lícula li poso un 7,5. Oi! Però això és el que diria si estigués... Espera't. Això és el que diria si estigués Ara, en un univers on en Jordi fos una persona objectiva, d'acord? Una persona que hagués de fer recomanacions pensant en el bé comú de totes les persones que han d'anar al cinema. Amb això us estic dient que us Companys! donguin a tots, eh? Sí. No exacte. estem en aquest, No he estem vingut en aquí aquest per univers. això. Li poso un 9,5. No té cap Bueno, sentit. Aquesta valoració no, és que no, ni la tingueu en No és que no compte. té cap sentit. Des de quan en valoració- aquest cotxe hem donat versions objectives de les Sí. coses? Jo. Però la frase... No. Excepte en Harry Potter. No és veritat. És que... Digues la teva nota No. perquè el que estàs fent és decidir la teva nota. No, jo la tinc claríssima. Després Bueno, de- després d'estar 3 hores. Després d'això, per Perfecte, ficar-me una però- mica de seny, li fico un 6,5 en aquesta. Evidentment. 6,5. Evidentment. Mare de És Déu, més, nostre la meva senyor. nota està ficada per contrastar la teva. Home, per clar que què? sí. Perquè... Quina merda de joc és aquest? Sí, Home, evidentment. Brut. He jugat brut igual que... Em sembla bé, com a bons catalans, i a seny i a rauxa. No passa res. 6,5. A tot això, entrem a la conclusió. Peix bullit, nanos. No, Xachi-Piruli. Uala, jo per mi... Xachi Piruli. Excelsior. Ni de puta Queda conya. Xachi-Piruli. Per tant, els Critico 3... Hem decidit que aquesta pel·lícula... Què més passa dient? Xachi Piruli! Ei! I és Excelsior. Es pot considerar pel·lícula? Potser no, però és Xachi-Piruli. És una seqüència d'imatges. No, Sí, es pot, és Xachi-Piruli. una És seqüència Xachi-Piruli. d'imatges que conformen una pel·lícula. És molt bé la definició d'una pel·lícula. Gràcies, Adrià, per aquesta petita classe sobre cinematografia. Xachi-Piruli és una bona conclusió. És una pel·lícula que heu d'anar al cinema a Sí. veure-la i és una pel·lícula que gaudireu veient-la, que us partireu el cul. Si el que busqueu és que us salvi l'univers Marvel, Ah, no, per res. no és aquesta pel·lícula. I jo, en el fons del meu Tenia cor, aquesta esperança. tenia aquesta esperança. Bueno, nois, Bueno! esperem que hagueu gaudit molt d'aquest segon capítol de l'any. Ah, exacte, de l'any. Segon i últim. Que tingueu De molt res. bon estiu, gaudiu molt d'aquest Exacte. agost. Avui ho dèiem, hem anat al cinema i, ojo, hi ha pel·lícules. Sí. Hi ha pel·lícules. Sí, n'hi ha, hi ha gent al cinema, també. Sí, vinga, adéu. Que vagi bé. Adéu! Adéu. Bueno, mira, et farem unes quantes bromes i ens fotrem unes quantes hòsties. Vale? I ja està. I posarem uns crèdits i a la puta merda.